Els Mossos d'Esquadra demanant aquestes disculpes. Francesc, que un dia tu havíem comentat que aquí ja no es disculpa ningú, doncs mira, els Mossos d'Esquadra o el seu principal responsable sí que ho feia. Estupendo. Les paraules em semblen idònies. Espero que vagin acompanyades de fets. Com ara? Per exemple, m'agradaria saber què han fet amb aquells 4 policies que havien de fer-se una anàlisi de cabell per veure si havien consumit drogues relacionats amb el cas Benítez. El cas d'aquell empresari que va morir al Raval. I es van presentar rapats. En el millor dels casos això es podria dir que és una obstrucció a la justícia. Si segueixen prestant servei d'aquest senyor, doncs el que ha fet és aquella cançó italiana, no? Parole, parole, parole. En qualsevol cas, parole que són poc... Millor això, millor això. Això anava a dir, en qualsevol cas unes paraules que són poc habituals i que avui volíem comentar amb el propi cos policial, Antoni Castejón, que és portaveu de Comissions Obreres dels Mossos d'Esquadra. Senyor Castejón, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què els hi va semblar, aquestes paraules del comissari Trapero? Miri, primer de tot, abans de començar, m'agradaria aclarir el comentari que acaba de fer el seu col·laborador. Sí, el Francesc Arroyo, sí, endavant. Perquè no estic en persona i no sé qui és. Sí, ja li dic jo. Bé, els companys no es van rapar per no passar aquestes proves. Aquests són companys que normalment ja van rapats. Llavors, se'ls va dir de fer una prova toxicològica i psicològica i ells anaven rapats. És a dir, el pèl que els hi podia haver pogut créixer no era suficient com per fer aquesta prova. Però d'aquí, igual que aquest comentari que s'ha fet, a diferents mitjans que deien que Mossos evitaven la prova tallant-se el cabell o rasurant-se i tal, és una afirmació que no és per res ajustada a la realitat. Perdoni una pregunta, vostè ha vist la fotografia d'avui del País? No. Doncs és una pena. Hi ha Mossos que venen unes pulseres en suport dels acusats del cas Benítez. Jo fins ara pensava que la policia, quan deia sospitosos, els posava a disposició del jutge, no solidaritzava amb ells. Mire, jo porto una pulsera mateixa a la mà. Estupendo. Doncs miri, jo li vull afegir una cosa. El prejudici que ha causat l'actitud d'alguns Mossos és crear inseguretat amb nosaltres respecte al conjunt del cos. Escolta, jo sento, a partir d'ara sentiré una mica de por si passa alguna cosa i veig que venen els Mossos. Miri, aquest comentari, la veritat, és absolutament... És que, escolti, no és exclusiu meu, Bueno, en la línia... Vostès s'ho haurien de fer mirar, això. Si provoquen això, no els hi preocupa? A veure, anem per parts. El fet de les pulseres. El fet de les pulseres, el cos de Mossos d'Esquadra poques vegades ha tingut tanta unió amb un cas com el del Raval. I li explicaré per què. Per l'execució pública que van patir, durant 15 dies sobretot, que se'ns va dir absolutament de tot. En xarxes socials... Perdoni, a tots no, A tots els Mossos no. No ho confongui. Li van dir només els que van intervenir, no a tot el cos dels Mossos. Són vostès els que unifiquen. Escolta, això recorda allò de la cançó de la Legión, con razón o sin ella. Francesc, un momentet. Senyor Castejón, endavant. És una llàstima perquè jo estic per telèfon i és molt fàcil tallar-me, però si em deixen acabar i després vostè pot continuar tranquil. Endavant. Els Mossos i qualsevol policia, qualsevol altre cos, hem patit, hem viscut situacions com la del cas Raval. Després, fins i tot, s'han produït vàries. Quan va passar el cas Raval, el cos nacional de policia va viure una situació idèntica a Galícia, concretament, que 7 agents van tindre que reduir una persona amb problemes mentals i va acabar morint. Són situacions que ens donen. Llavors, nosaltres sabem que això pot passar. Ja se'l jutjarà, està en seu judicial, però d'aquí a les barbaritats que s'han dit, doncs evidentment no. Aquests companys estan absolutament sols, és a dir, ara estan en seu judicial, s'han de pagar una sèrie de proves, una sèrie de pericials que demanaven, que puja un dineral brutal, i la resta dels agents veuen que avui són ells, però és que podia haver sigut qualsevol altre policia que s'hagués trobat en aquella situació. Llavors, el tema de les pulseres, per exemple, que avui sortia, és un tema de suport amb aquests companys. Senyor Castejón, una mica per anar a l'origen del que dèiem, les paraules del comissari ahir, el fil del que ara mateix està comentant, no sé si els hi va semblar unes bones paraules que la societat esperava o d'alguna manera a vostès els hi va, no sé si dir saber greu. Doncs bé, la veritat és que les considerem, sobretot jo crec que el que primer tindria que fer és explicar-se. És a dir, va demanar disculpes, va demanar perdó a aquella gent a la qual s'havíem afectat i tal i qual, i jo crec que això és molt ampli. És a dir, jo crec que hi ha molta gent a la qual perjudiquem sobretot pel servei pobre que estem fent actualment. Des de les situacions en les quals la gent va posar una denúncia, se li diu per una carta de serveis que ha d'estar mitja hora, com a molt, i triga hora i mitja, 2 hores, o li diuen torni d'aquí 3 hores, per posar un exemple, o el temps de resposta a qualsevol tipus de requeriment que ens truquin.
També va fer referència a aquella gent amb la qual jo crec que, tot i que no ho va dir, es referia a aquests casos tan mediàtics que hem patit tots, perquè jo recordo que aquests casos els patim tots. És a dir, quan se'ns mor una persona amb una actuació policial, jo els asseguro que els policies queden molt tocats, però molts. O sigui, aquí ens oblidem que són persones i comencem ja a jutjar i comentaris que bé, ara mateix acabo de sentir, per exemple, del seu col·laborador, no? Però jo recordo que són persones, que se'ns mor una persona davant i això té el seu preu i el seu cost. I, per exemple, el Departament d'Interior no ofereix ni assistència psicològica, sinó que el primer que fa, abans de preguntar com esteu, és aneu a Afers Interns i testifiqueu, no? Com va passar recentment. Llavors, francament, el discurs del comissari Trapero, comissari en cap, jo crec que va estar molt desencertat. No perquè demani disculpes, nosaltres, els propis sindicats, ho hem fet no demanar disculpes, sinó el sentiment de pèsam. És a dir, nosaltres som els primers que hem lamentat que hi hagin aquestes morts que han hagut recentment, però el que ahir esperàvem era un missatge de recolzament que no hem tingut per part d'aquest departament, recolzament que era un dia per fer-ho, perquè és el nostre dia de les esquadres, de dir, escolta'm, la situació és la que és, sobretot perquè hi ha diferents companys que estan en seu judicial, doncs per aquests casos precisament, i bé, jo crec que només hem de mirar una miqueta als diaris o com interpreta la gent aquestes disculpes, perquè potser no es va explicar bé, però el que semblava és que estigués dient perdoneu perquè ens hem equivocat, fins i tot va fer algun tipus de comentari en referència de que no ens hem de deixar portar pel corporativisme i que no ens tanqui els ulls, que semblava insinuacions de que han hagut actuacions dolentes. Jo recordo que de moment no hi ha cap sentència, que està tot en seu judicial, i si el nostre propi conseller en cap doncs diu això, com a mínim que s'expliqui bé. I si s'explica bé i va per aquí, evidentment demanaríem la seva dimissió al minut 1, francament. Antoni Castejón, és de portaveu de Comissions Obreres dels Mossos d'Esquadra. Senyor Castejón, moltíssimes gràcies i molt bon dia. A vosaltres. Adéu-siau. 8 minuts per arribar a la 1. Francesc. No afegiré